El Partit Popular de Ciutadella proposa modificar l'ordenança municipal i permetre als bars i restaurants ocupar amb taules part d'algunes places o façanes d'edificis emblemàtics. És una proposta molt àmplia que beneficia bastants establiments del municipi, sense discriminacions alguna. Han fet diverses modificacions que sabem que hi ha hagut problemes a segons quins indrets i per això han posat solució. Estem contents que després d'un any per almenys un partit de l'equip de govern us vagi fer cas. I aquest partit és el PSIC-PSOE, que de moment ho veu factible a la plaça d'Esbord mentre durin les restriccions als interiors dels locals. Així, per exemple, et solucionaria el cas del Cercle Artístic, que va demanar sense èxit poder treure més taules a l'exterior i instal·lar-les a la plaça i en una part de la façana del Teatre Municipal. Aquesta plaça és l'única en aquest moment de Ciutadella que contempla o que ja presenta una oferta significativa d'aquest tipus d'establiments i que hi ha espai a disposició suficient com per permetre aquesta nova ocupació. Mentre els dos partits negocien, els comerciants ho veuen bé. És normal que si qualcú està a una plaça que encara que inicialment no tingués ocupació de via pública, se li deixi mentre només duri la pandèmia a poder ocupar aquests espais que no estan emprats i que tanta necessitat fan falta també a la ciutadania. En paral·lel, Ciutadella demà aprovarà que les terrasses dels bars puguin obrir a les 6 del matí.